Bé, el següent ponent, l'últim ponent del matí, és el Josep Bargalló, professor, polític, crític literari, escriptor, és llicenciat en Filologia Catalana per la Universitat de Barcelona, màster en Estudis Superiors de Llengua, Literatura i Cultura Catalanes per la Rovira i Virgili, és exdirector de l'Institut Ramon Llull, va ser conseller en cap i també conseller d'ensenyament del Govern de Catalunya, ha treballat en l'ensenyament públic i en el camp editorial. En l'actualitat és coordinador de l'Institut de Ciències de l'Educació de la Universitat Rovira i Virgili, i també com el Fred i també com el Miquel, també sovint se'l veu amb camisa castellera, vestit de diable, també és comissionat de la Bienal de Castells, que d'alguna manera el que intenta és inspirar algunes de les reflexions que, per exemple, ens feia el Miquel abans. Jo crec que el Josep avui ens parlarà sobretot d'internacionalització de la cultura. Endavant, Josep. Potser sí. Potser sí. A veure, jo vull dir fer... A veure, la cultura no és futbol. Allò que deia el Cruyff de futbol és futbol, resumia perfectament que és futbol. Cultura no és cultura. La cultura és moltes coses. És moltes coses. I sovint quan algú es planteja fer una política cultural ha de començar a intentar plantejar-se sobre aquestes moltes coses què vol fer. Perquè no ho podem fer mai tot. I segur, un dels defectes d'aquesta ciutat és que no només no ha tingut política cultural, sinó que si alguna vegada algú ha volgut fer-la, ha volgut fer-la sobretot. Tant sobretot, que ha aconseguit fer una política cultural sobre res. El primer que hem de reflexionar és que la cultura és, malgrat tot el que hem estat dient i el que pensem, és, primer que tot, una cosa individual, personal, íntima. És a dir, allò més important de la cultura és la creació. I la creació sovint és un acte íntim, personal. I allò més important de la cultura és la recepció. I la recepció és sovint i majoritàriament un acte íntim i personal, també. I per tant, està molt bé un concert de Bruce Springsteen, però sovint està millor una persona llegint un llibre. I la política cultural també va d'això. Primer, per tant, és una cosa personal, íntima, de l'individu. L'acte de creació i l'acte de recepció. Clar que l'acte de creació també pot ser col·lectiu i l'acte de recepció també pot ser col·lectiva. Però sovint, tota la gent que està escoltant un concert de música clàssica no està fent un acte col·lectiu de recepció, és una suma d'actes individuals de recepció. I de mateixa manera que tota la gent que està sovint llegint en una biblioteca, que no està fent un acte col·lectiu de recepció, està fent un acte individual. Sovint això no passa en canvi en una actuació castellera, on segurament s'està fent un acte col·lectiu de recepció. Jo no sé si t'acorda amb el Miquel alguna cosa. Els castells no se fan per la gent, se fan pels castellers. I a vegades sospito que els llibres se fan pels escriptors. I les obres de teatre pels actors que no hi actuen. I els concerts de música pels músics que no estan contractats. El que és evident és que la majoria d'actuacions castelleres es fan pels castellers. I a vegades porten un familiar o un conegut. La cultura és creació individual. És consum individual, és percepció individual. Però la cultura també és patrimoni, i és tota una altra història. I quan diem que la cultura és patrimoni, a més són moltes coses. La cultura és patrimoni perquè és l'herència del llegat del passat, i això és patrimoni, l'herència del llegat del passat. Però la cultura també és patrimoni perquè és un conjunt d'infraestructures de l'actualitat. I aquest conjunt de patrimoni, que és l'herència del llegat del passat, que en aquesta ciutat n'hi ha molta, i aquest conjunt de patrimoni, que són les infraestructures culturals que en la ciutat n'hi ha poques, també es fan i també existeixen només per un motiu cultural, que és la recepció i el gaudi personal i col·lectiu. No serveix absolutament de res en una runa romana si no és per la percepció cultural de la gent. No serveix per res. No serveix per res. Per tant, no serveix per res tenir un museu si no hi va la gent.
i no serveix per res tenir un museu si no fa tot el possible perquè hi vagi la gent. I no serveix per res tenir un museu si no s'explica a la gent. Un museu d'antropologia només per antropòlegs no serveix per a res. No serveix absolutament per a res. I la cultura també és producció. També és producció, que no és el mateix que creació. També és producció. I una producció que pot ser pública, que pot ser privada, que també està feta pel consum, perquè no hi ha producció si no hi ha consum. És a dir, l'acte de creació, si no està feta per la percepció de ningú, és allò pitjor de la cultura, que és l'onanisme cultural. Però l'acte de producció, si no està fet perquè hi hagi ningú, és allò pitjor de la cultura, de la indústria cultural, que ja és el llançament dels diners. La cultura, a més, és local i és universal. És a dir, la cultura és la història de renau. Això és cultura. Que a qui interessa? Doncs alguns dels de renau. En tant per cent moltíssim, eh? Perquè la història de renau interessa un tant per cent més alt d'habitants de renau que la història de Barcelona, els habitants de Barcelona. Segur. Moltíssim més. Però la cultura també és un esdeveniment internacional de gran magnitud. Llavors, què ha de fer la política cultural d'un municipi? Doncs tot. Tot, tenint-ho en compte tot, ha de decidir què. Perquè si una política cultural no decideix què, no serveix per res. Si la cultura popular, la política cultural ha de promoure la creació, segur, sí. Tota la creació de tot el gènere, segurament no, perquè és impossible. La cultura popular ha de... La política cultural ha d'estar pel patrimoni i tenir infraestructures? Sí. Infraestructures de tot? No. No. El patrimoni allà té història de tots els temps? Tampoc. Jo no puc explicar una Tarragona prehistòrica, romana, medieval, modernista. Perquè em fotran un lío. Absolut. M'ha de decidir quina vull explicar. No puc fer cultura universal si no la faig local. No puc fer cultura universal si no la faig local. Però no he de fer cultura local si no pretenc fer-la universal. O sigui, la història de renau és important si m'ajuda a entendre la història de Catalunya des de renau. I m'explica la història de Catalunya des de renau. I la història de Catalunya és un desastre si no m'ajuda a entendre la història de renau. Si la història de Catalunya no m'ajuda a entendre la història de renau, no serveix per res. I si la història de renau no m'ajuda a entendre la història de Catalunya, no serveix per res. Quan vam fer la Fira del Llibre de Frankfurt, vam fer aquell eslògan de cultura singular i universal. Què volia dir això? Volia dir, som una cultura diferent, però som una cultura en el món. I la nostra aportació al món és que si la nostra cultura diferent no existís, la del món no seria igual. I per tant el món ha d'estar pendent de la nostra cultura diferent. I nosaltres hem de portar la nostra cultura diferent sabent que la portem al món, que no ens la portem a nosaltres mateixos. És el tema de la identitat. La identitat existeix perquè els altres te la reconeixen. La teva cara només la coneixen els altres, no la coneixes tu. Perquè quan la veus tu només és el mirall i la veus contradictòria. Per tant, una cultura existeix perquè la resta de cultures la reconeixen com a cultura. Si jo m'aixeco al matí i dic, hola, bon dia, soc cultura, passo pel carrer i ningú em veu com a cultura, no soc cultura. I per tant, el reconeixement dels altres és fonamental. La cultura és un dret, ho han dit aquí. Jo crec que és el quart pilar de l'estat del benestar. L'estat del benestar va començar amb dues potes, salut i educació. A finals del 19, començaments del 20, a poc a poc, pam, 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 pam. Va arribar un moment que es va universalitzar a mitjans del 20 a Europa, i va dir, no, la cultura i l'educació i la salut és estat del benestar. A mitjans del 20, a segons quins llocs d'Europa, a finals del 20, segons quins llocs d'Europa, es va posar, ara en farem una tercera pota, que eren les polítiques de benestar social.
les dependències, les invalideses, les minusvalies. A finals del 20, a seus llocs d'Europa, i a començar del 21, tothom, l'accés a la cultura és la quarta part de l'estat del benestar. I tot ciutadà té dret a salut, té dret a educació, té dret a polítiques socials i té dret a política cultural. Qui no fa política cultural no fa estat del benestar. El benestar nostre. No el benestar dels nostres besavis, que era un altre. El benestar dels nostres besavis era un altre. El nostre és això. La cultura fa identitat. No, si un territori no té política cultural, no té identitat. I fa capitalitat. Tarragona té molts de traumes, pobra ciutat, però en té un que és la capitalitat. És un trauma. És un trauma. Un bon dia un ministre de Madrid va dir que Tarragona era capital. Una part de la societat de Tarragona va decidir ja està, som capital. Passando. No cal fer res més. No cal fer res més. I una altra part de la ciutat diu, ostres, però no som capital de res. Tu pots ser capital comercial. Però capital comercial 20-30 quilòmetres, eh? Jo no faig més de 30 quilòmetres per anar-me a comprar una camisa. Per anar-me a comprar, no, ja no els faig, eh? És a dir, 30 és el màxim que puc arribar mentalment a fer. Jo puc anar a comprar a Vilafranca o a Reus, per dir-ho així. I més enllà de Vilafranca, vistes de Torre de Mar, eh? Més enllà de Vilafranca o més enllà de Reus, jo ja a comprar ja... Per tant, jo ja no vaig a comprar a Barcelona. Puc anar a Barcelona a fer coses i comprar. Però dir, ara aniré a Barcelona... Jo... La capitalitat industrial és petita. Tu pots tenir un món industrial fabulós. Quanta gent que treballa al Morell o al Poble de Fumet no ha anat mai a comprar res a la Morell ni al Poble de Fumet? Tant la capital industrial no existeix com a capitalitat. No existeix. L'única capitalitat que pots exercir és la cultural. És l'única capitalitat que t'atreu gent, però que et doni identitat i per tant et fes capital. Quan és capital Tarragona de Torredembarra? Quan és capital Tarragona de Torredembarra? No plantejo tu. Quan? Passant de tecla. Passant de tecla. És a dir, jo passant de tecla he de venir a Tarragona per collons, mentalment. Per collons. I si a mi em diuen, has de venir a fer una conferència a Girona. Dic, vale, quin dia? Diu, el 23. Dic, doncs no puc, perquè passant de tecla. I ja està, eh? I ja està. Perquè ni per portar un paper Hisenda, que ja el faig per internet. És a dir, ja està. L'exemple que no comem, la Cepa Sundance. Sundance és un poblet dels Estats Units, una misèria de poble. És la capital mundial del cinema independent. Hi ha un canal de televisió que es diu Sundance. És això. És això. És a dir, tu pots ser capital mundial des de la teva localitat, si ho tens clar. Tarragona ha de decidir si vol tenir identitat, si vol tenir identitat, si a partir d'aquesta identitat vol exercir una capitalitat. A vegades hi ha ciutats que diuen no vull ser capital, eh? Lleida fa anys que ha decidit ser no capital d'un territori ampli, sinó d'una comarqueta. Doncs ja està, no passa res, eh? No passa absolutament res. Però si vol ser capital, si Tarragona es vol treure sobre aquest trauma històric de quan la van anomenar capital, i doncs els ha de decidir tenir identitat. Ha de decidir tenir política cultural i ha de decidir exercir-la. I això es fa sovint en convenciment, és el primer. O tu creus o no. O tu creus o no. És a dir, hi ha ciutats que es creuen que són una cosa que no són, però s'ho creuen, i la resta els hi comprem. I la resta els hi comprem. Tu creus? Per què els Jocs del Mediterrani passi el que passi estarà en un fracàs? Perquè la ciutat no s'ho ha cregut. No s'ho ha cregut. No s'ho ha cregut, ja està a punt. És a dir, pot passar el que vulgui. No s'ho ha cregut, gens, ni mica. Ja està. Tu has de creure, has d'apostar per i has de fer polítiques decidides cap aquí. I les polítiques avui en dia se fan només amb la sinergia entre una administració que té clar i una societat civil que existeix i treballa paral·lelament. Aquesta ciutat jo crec que té tots els ingredients per ser
la capital cultural identitària de Catalunya, tenint en compte que hi ha una capital a Catalunya indiscutible que ho serà tota la vida, que és Barcelona, però aquesta és una capital cultural universal. Ho és. Hi ha 4 o 5 capitals culturals en el món universals, només, eh? Només. I Barcelona no és una. I ja ho és. Ja ho poden fer malament els ajuntaments de Barcelona, que ho hauria intentat diverses vegades, i continua sent capital cultural. Continua sent capital cultural. Ja pot tenir Barcelona un ajuntament sense regió de cultura, com està tenint ara? No passa res. Continua sent capital cultural. Oh. Tarragona pot ser la capital cultural, però no de Catalunya, sinó de la capital cultural de Tarragona, de la seva identitat, que sigui assumida per Catalunya com una identitat cultural capital, que fa capital. Això, i acabo, és el concurs de castells, per exemple. Sí, per què el concurs de castells fa que Tarragona sigui la capital del concurs de la capital del món casteller? Perquè no és el concurs de Tarragona. Perquè es fa a Tarragona. Perquè el decideix Tarragona. Perquè es fa com Tarragona vol, però ningú es pensa que és de Tarragona, sinó que entenc que és de tots. Perquè la capitalitat, quan jo entenc Santa Tecla com a meva capital cultural festiva, és perquè m'hi accepta i m'hi integra. I no entenc allò que hi ha només com de Tarragona, sinó del meu territori. Concurs de castells, que és l'activitat cultural catalana amb més ressò internacional com a tal, com a tal, com a tal. És a dir, més o menys el sonar, deu ser l'altre, però el sonar té menys, és més especialitzat. Ho és. No hi ha cap obra de teatre feta a Barcelona que tingui més ressò internacional que el concurs de castells. Cap. No hi ha cap concert de música a Barcelona que tingui més ressò internacional que el concurs de castells. Cap. No hi ha res a Barcelona i a Catalunya que tingui més ressò que el concurs de castells. El té numèric ara per ara, eh? No el té quantitatiu. És a dir, el té de quantitat i no el té de qualitat, però el té. Bueno, apostem-hi. Apostem-hi. O no, però apostem-hi. I en tot cas, el que volia dir-vos, doncs, és que la política cultural, el primer que ha de fer és el resum. Política cultural, el primer que ha de fer, garantir el dret d'accés del ciutadà al seu consum íntim de cultura. És el primer. El seu consum íntim de cultura. El seu consum íntim. És el primer. Segon, potenciar la creació dels individus del seu territori íntima, també. La creació. És a dir, jo prefereixo una ciutat plena de poetes que una ciutat plena d'empresaris culturals. I a més, algun poeta llegeix algun llibre de poesia, seria l'hòstia. És molt. Després, mantenir el patrimoni. Mantenir el patrimoni. Però mantenir-lo en aquesta concepció, que és una cosa que s'ha d'utilitzar, s'ha de fer servir. Promoure el consum. Promoure el consum, entès com a gaudi i entès com a mercat, les dues coses, i finalment construir una identitat i una marca. Això és molt... Ja està. Pau, això és la recepta d'una política cultural. Mira que és fàcil. Gràcies. Cinc ítems que ens ha dit el Pep, entre moltes altres coses, però sobretot el que és la cultura, no? Diu, la cultura és un acte íntim i personal, la cultura és patrimoni, la cultura és producció, la cultura és local i universal alhora, la cultura és la quarta pota de l'estat del benestar.